nosaltres aquesta reforma del mercat de treball, més enllà dels adjectius que ha posat el president del govern o el ministre d'Economia fora del nostre país amb dirigents polítics estrangers, per nosaltres aquesta reforma està feta en traïdoria, d'esquenes. És una reforma que per primera vegada en democràcia no es consulta prèviament ni amb les organitzacions empresarials ni amb les organitzacions sindicals. I això denota, doncs, la manca de voluntat política de l'actual executiu, denota la seva, el seu despreci per al diàleg amb els agents socials i econòmics, i denota fins a quin punt, doncs, la seva política no està marcada ni pels interessos generals del país ni pel seu programa electoral, sinó que ve marcada fonamentalment, doncs, pels criteris que marquen els mercats internacionals i els gurus de la Unió Europea. És en aquest sentit que ens sembla que aquesta reforma no aportarà ocupació, al contrari, seran substituïts treballadors en contracte indefinit i amb salaris de conveni per treballadors amb condicions d'absoluta precarietat i amb salaris més baixos, i en alguns casos, de manera sarcàstica, fins i tot pot ser que el mateix treballador que ara té un contracte indefinit d'aquí un parell d'anys es trobi treballant en una empresa amb un contracte precari i amb un salari inferior al que té en aquests moments. Això és el que possibilita aquesta reforma. És una reforma que jo crec que, a més a més, està, per als textos que hem vist fins ara, poc rumiada per part del govern. Sembla que una vegada més s'ha imposat la improvisació. Per què? Doncs perquè quan parlen de la bonificació d'aquest nou contracte per les empreses de menys de 50 treballadors, primer deien que era pels autònoms, pels nous emprenedors, sembla que finalment, doncs, és per les empreses de menys de 50 treballadors. Les bonificacions que fan, sense cap mena de responsabilitat, més enllà de que el contracte tingui caràcter indefinit, tenint en compte que aquest contracte de caràcter indefinit té un any de període de prova, per tant vol dir que el dia següent de passar l'any aquest treballador pot ser acomiadat. I què passa amb la subvenció, que és una subvenció de 3.000 euros més fins al 50% de la prestació per desocupació? Què passa, que situarem una discriminació entre els treballadors joves que tenen i estan cobrant prestacions per desocupació i els que no estan cobrant prestacions per desocupació? Aquestes són les grans qüestions que jo crec que no estan resoltes, i que suposo que no estan resoltes sobretot també perquè tot aquest procés és un procés, torno a dir, que està presidit bastant per la improvisació. La reforma inclou aspectes d'una gravetat absoluta. Per exemple, doncs, el retirar l'autorització prèvia en el cas dels EROs, l'autorització administrativa prèvia en el cas dels EROs. Vol dir que un país com el nostre, amb la cultura de relacions laborals que tenim a casa nostra, un empresari només amb l'acreditació de 3 trimestres consecutius de pèrdues o de previsió de pèrdues podrà procedir a rescindir a través d'un ERO els contractes dels treballadors i les treballadores, i ja no necessitarà l'autorització prèvia. I per tant semblaria, d'acord amb la documentació que tenim, que la reclamació per la via judicial només es podria fer com tutela de drets fonamentals. Podríem continuar desgranant més aspectes d'aquesta reforma, que jo crec que tindrem temps en els propers dies per poder, doncs, anar desgranant-nos, però en tot cas a mi em sembla que és una reforma que no crearà ocupació,
Al contrari, destruirà ocupació i substituirà treballadors amb contractes indefinits i amb drets per treballadors amb contractes temporals i sense drets. És una reforma que treu i detreu drets als treballadors a favor de l'empresari i, per tant, desequilibra les relacions al si de les empreses. L'empresari tindrà més poder a l'empresa, el treballador tindrà menys poder a l'empresa. És una reforma que està feta només per donar satisfacció als poders econòmics internacionals, per donar satisfacció a aquest vigilant que tenim a Europa, que es diu Merkel, i que està feta a esquenes dels legítims representants dels treballadors al nostre país. Les notícies que tenim és que els empresaris també, perquè no ha hagut cap mena de consulta prèvia, i que jo crec que introdueix elements d'inestabilitat que no ajudaran per res a poder solventar el problema número 1 que té aquest país, que és la desocupació i el canvi de model productiu. Jo crec que no, a la història democràtica d'aquest país mai hem tingut una reforma tan brutal i tan contrària als interessos dels treballadors com la que tenim en aquests moments. Però he dit també que el sindicalisme crec que ha de treballar amb intel·ligència i sobretot pensant en la millor manera de defensar els interessos dels treballadors i de les treballadores. I per tant no podem obviar que hi ha un govern que porta un mes i mig governant, que té una majoria absoluta determinada i que hi ha un debat que s'obrirà a partir de la tramitació parlamentària i que en tota seguretat, doncs jo crec que en tot cas el que hem de fer és fer un debat ampli entre els treballadors i les treballadores i a partir d'aquí anar graduant la resposta a aquesta reforma i als debats que tindrem en tota seguretat en els propers dies.